En composicions com aquesta es vol mostrar l'evolució de diferents espais de la Sagrera, com la plaça Masades o l'església de Crist Rei. Alumnes de secundària de l'Institut Príncep de Viana han participat en aquest projecte educatiu organitzat per l'associació Altres Mirades. El que han fet ells amb les seves mans ha sigut tornar a fer la fotografia aquesta, o sigui, agafar aquella fotografia que es va fer en els anys 50 o 60, per exemple, anar allà i veure com el fotògraf l'havia fotografiat, buscar el punt, tot això, i llavors tornar a fer aquesta foto i després fer tractament d'imatge. Els resultats són instantànies on el passat i el present es fusionen per transmetre la sensació del pas del temps. Aquesta tècnica s'anomena refotografia. El que t'aporta és que amb una mateixa mirada, sense, en un mateix plànol, tens dos moments històrics junts, no? I te n'adones com s'ha transformat allò exactament. Segons les organitzadores, aquesta iniciativa fomenta el treball en grup de la classe alhora que s'aprenen tècniques fotogràfiques i es coneix la història del barri.